Está clar. Ve al taller dels escaus. Ah, vale. Els escaus. El FARP està celebrant la 37a trobada d'escoles en valencià.
Una cita ineludible i punt d'encontre, no sols per a xiquets i xiquetes, també per a autoritats i públic en general. Autoritats com Joan Baldoví, diputat al Congrés, bon dia. Hola, molt bon dia. Avui se celebra la 37a, 37 vegades que s'ha fet trobada. I jo puc dir en el cor que només me n'ha perdut una, la primera, i perquè estava en l'Emília. Jo sempre vinc així perquè és una festa que m'agrada molt. És una festa de la llengua, però també de la família. I jo soc mestre i, per tant, em sent molt pròxim a aquesta festa. Vostè ja ho ha dit, una cita, una trobada en la que no sols també és una crida a l'educació en valencià, però també una crida a la reivindicació de la nostra llengua, no? Efectivament, els valencians tenim un tresor que de vegades no l'apreciem, jo crec que no l'apreciem com cal, i és aquesta llengua que ens han llegat els nostres abuelos, les nostres abueles, els nostres pares. I és una eina que està en un món tan globalitzat, està amenaçada, evidentment, i per això jo crec que cal reivindicar la manera valenciana de veure el món. I els valencians veiem el món també a través de la nostra llengua. No és el mateix dir t'estime que te quiero. Per tant, és una manera de veure les coses i per tant crec que l'hem de protegir, l'hem de fomentar i hem d'estar orgullosos de parlar aquesta llengua que té ja 700 anys en la nostra terra. I que està en mans d'avui en dia tots els xiquets i xiquetes que estan a l'escola, a les aules, aprenent. Mira, jo quan vaig pels pobles i senc a xiquets de 3 anys jugar en valencià, m'emociona de veritat. La supervivència d'una llengua, la pervivència d'una llengua està en mans de les noves generacions i per tant els que som pares i els que som abuelos ja de xiquets hem de transmetre aquest amor per aquesta llengua que ens fa veure el món d'una manera diferent, no millor, però diferent, i apreciar la joia que tenim entre nosaltres, que és poder parlar aquesta llengua. Doncs moltes gràcies, Joan Baldoví, que gaudisca d'esta trobada. A vosaltres i una salutació a tota la gent de la Ribera. I parlem valencià i mantenim això tan bonic que tenim. Gràcies. I ja saben, com ha dit el diputat, la perpetuïtat d'esta llengua està en mans de les generacions futures. Esportiu, BTT, Colombaires, Consell Parroquial, persones voluntàries, sistema Sirenen 90 per a seguir repartint taulers. I com no, a l'escola, a la nostra sobretot. Per això, des del Departament del Consell del Maestrat, hem volgut... També està amb nosaltres Dolors Jimeno, ella és diputada de Normalització Lingüística. Bon dia en esta trobada que està lluís com feia molt de temps. Bon dia. Molt bon dia, que ens ha eixit la 37a trobada de la Ribera així al FARP. Estem encantades d'estar així, de recuperar les trobades. Una trobada en la que s'uneix la cultura, la llengua, l'escola, els xiquets, xiquetes, els pilars fonamentals per a aquesta continuïtat de la nostra llengua, com deia també Joan Baldoví. Per suposat, és importantíssim des de tots els anys que estem fent les trobades en valencià. Jo he de reconèixer que sóc una de les primeres xiquetes que va començar en aquestes trobades i estar avui així com a càrrec públic també m'emociona. La veritat és que és importantíssim el paper que des de fa molts anys està fent Escola Valenciana per l'ús del valencià en l'escola, per reivindicar sempre que la nostra llengua ha d'estar en un lloc predominant en l'escola i en el pati, i que s'ha d'utilitzar i ser tan important per a donar matemàtiques, per a donar llengua, per a donar educació física i totes les matèries que facin que després les persones que han de treballar i desenvolupar una feina ho facin també en la nostra llengua, perquè efectivament la llengua que no es parla és la llengua que mor i no volem que el valencià muiga. Per tant, és importantíssim avui fer del valencià una festa, eixir al carrer, treure'l al carrer i a partir de demà seguir utilitzant-la. Doncs moltes gràcies i que també vostè gaudisca d'esta trobada. Moltíssimes gràcies a vosaltres.
Xavier Rius, diputat de Cultura, també es troba a la trobada d'escoles en valencià, en Alfarb. Bon dia. Hola, molt bon dia. Un punt en el que se reunís molt de públic i també és un pilar fonamental per a la cultura, tot el que en aquesta trobada podem visitar, no? Sí, perquè jo diria que la justificació és la llengua, no? Però podem veure en les diferents parades de les diferents escoles que és més que la llengua, no? Perquè la llengua i la cultura són intrínsecament inseparables, no? I això es manifesta, que les parades, més enllà de la llengua, és una manifestació cultural molt arrelada a les nostres tradicions i què més bonico que en la nostra pròpia llengua. Una trobada, com bé està dient vostè, no sols de la llengua, sinó que unís també la música, el ball i la muixeranga. Són molts punts valencians també que s'uneixen en aquest punt d'encontre. Home, ineludible és que els valencians som així, no sabem fer res sense festa, música i, a ser possible, un bon pla d'arròs, no? Vull dir, i la trobada no deixa de ser més que una manifestació molt expressiva, molt pràctica i puntual, que també ens serveix per a vincular-nos i fer comarca. A més, vull dir, ho tenen tot. Fem poble, fem comarca, fent cultura, fent llengua, ho té tot. Doncs moltes gràcies i a gaudir de la 37a trobada. Moltíssimes gràcies a vosaltres. També el president de la coordinadora de centres en valencià de la Ribera, Joan Cortés, està amb nosaltres en esta 37a trobada i he de confessar-li... Bon dia, primer que res. Bon dia, bon dia. He de confessar-li que m'ha agradat molt una de les seues frases dins del discurs del llibre, que diu que cal reactivar els vincles emocionals i l'energia en el paper valencià com a llengua vehicular de l'aprenentatge. Quin és aquest pilar? Quina és la importància de l'educació en aquesta trobada? A veure, amb la pandèmia se van quedar moltes coses aparcades, se va acurtar molt tot el recorregut de moltes experiències educatives, de moltes vivències també participatives dels centres, i això és el que volem recuperar, no? Per això vam gastar la paraula reactivar, que és tornar mentalment darrere per a veure quin model educatiu, quin model social estàvem treballant, quin model de valors estàvem treballant per a recuperar-los. I això costa una miqueta d'esforç perquè normalment les coses que fem creen hàbit i aquest hàbit es perd. Es perd perquè una excessiva càrrega administrativa, una excessiva responsabilitat social, com ha passat en la pandèmia, pel tema dels protocols que se van aplicar, com a resultat dona una espècie de pèrdua d'hàbit i de múscul per a portar a terme altra volta tot això que és il·lusionant en les escoles, no només per a l'equip docent, sinó per a totes les persones que treballen dins de la comunitat educativa, com són també els pares, les AMPEs, els professionals d'educació. I volien centrar
el discurs en aquesta reactivació. Finalment, com veu vostè com a president d'aquesta coordinadora de centres en valencià la normalització de l'ús de la llengua? A veure, això depèn de molts factors. També depèn de moltes persones i de moltes entitats. Primer, necessitem una llei, com és la llei d'igualtat lingüística, que ens equipare als usuaris del castellà. No es tracta de substituir, no es tracta de fer competència, es tracta de que les persones que estem disposades a viure en valencià ho puguem fer amb tota l'extensió de la paraula. També depèn de les persones, de la voluntat, del sentiment, de l'emoció de viure en valencià. Si hi ha una llei fantàstica, però no hi ha aquestes persones disposades a viure en tota la seva extensió la seva vida en valencià, doncs aquesta llei naixerà o s'aplicarà com una taula que estigui coixa. Per tant, són molts factors. Doncs moltes gràcies, Elisenda Gaudir, del que resta d'esta 37a trobada. Gràcies. I gràcies a vosaltres, que sempre heu estat acudint a la fita de la trobada, fent un seguiment informatiu i donant molt de ressò a aquesta festa pel valencià. Gràcies de nou. Moltes són les autoritats i també públic que s'ha donat en contra en esta trobada. També, com no, Raquel Tamarit, secretària autonòmica de Cultura. Bon dia. Hola, bon dia, com estem? En el seu discurs, en el seu Parlament d'inauguració d'esta trobada, ha fet vostè al·lusió a Joan Fuster, al centenari de Joan Fuster, una de les personalitats, una icona de la llengua valenciana. Important també anomenar-lo en esta trobada, no? No podia ser d'una altra manera. El centenari de Fuster el que persegueix bàsicament és donar a conèixer qui va ser Fuster i per què és tan important avui, no en el seu moment a soles, sinó avui també. I per tant hem considerat que havíem d'estar també presents en la trobada per a que la gent conega qui era Fuster, i per això la paraeta que hem muntat des de la conselleria, com és un clàssic en les trobades, tots els anys ve el Museu Fuster, perquè Fuster, vull recordar, era d'esta comarca, era de Sueca, i per tant volíem retre-li també homenatge en este aniversari del seu naixement i hem volgut estar així en estos tallers que hem preparat. Uns tallers també que estan units a una reivindicació de la llengua, també d'una cultura a les escoles, una educació com cal, una barreja de simbolismes en una trobada. La trobada són moltes coses. Naixen per a potenciar l'ús de la llengua, però és cert que busquen també tindre aquest impacte social, no? I en cada poble que se fa, el que se busca és generar totes les complicitats. Jo he vist hasta paraetes d'Ames de Casa en Bunyols, tot el poble volcat en una festa com és esta. És inclusió, és donar-li la benvinguda a gent que no parla la llengua i té ganes de parlar-la. És reivindicar que fa molta falta que els parlants mos ho creguem i la fem valdre. Jo sempre dic que jo en qüestions lingüístiques i també en qüestions de reivindicar-me en tant que valenciana no pretinc ser res més que ningú, però menys tampoc. Simplement el que es toca. Doncs moltes gràcies i que també gaudisca de la trobada. Moltes gràcies, ho faré com tots els anys. Fins ara.
Les visites a la 37a trobada d'escoles en València és infinita. L'ambient espectacular i, com no, les visites a les que fem referència. Menxu Balaguer, ella és diputada de Participació, Transparència i Bon Govern. Què fa vostè com a diputada en esta trobada? Quina és la importància d'esta 37a edició? Jo crec que tant a nivell institucional com a nivell personal hem d'estar avui presents ací al FARP en la 37a trobada d'escoles en valencià, en esta festa per la llengua en la que participen les diferents comunitats educatives, i és important estar, és important transmetre aquesta estima per la llengua i aquesta presència institucional, en aquest cas des de la Diputació de València, des de la Conselleria, des dels diferents ajuntaments de la comarca, i jo com a diputada d'ací de la Ribera per ser regidora de Corbera, és un goig participar d'esta festa, també amb la família, he vingut amb els meus fills, perquè jo crec que això va transmetent-se d'any en any, este valor de societat i de poble a través de la llengua, a través de l'escola pública, i en això estem, en estimar la llengua i viure-la en esta festa que avui tenim al FARP, amb un goig enorme pel bon oratge que ens acompanya i perquè ja feia falta retrobar-nos amb mesures de seguretat, però gaudint d'esta festa per la llengua, com diguem. Una festa per la llengua que té com a protagonistes no sols a la llengua, sinó també les futures generacions, els xiquets i xiquetes que avui, a hores d'ara, estan absorbint tota la informació del valencià. Jo crec que sí, jo crec que esta estima per la llengua i esta estima per l'escola pública en realitat és aquest treball transversal de transmetre els valors per cuidar allò nostre, per treballar entre totes i tots conjuntament i col·lectivament, per estimar allò que ens rodeja. Jo crec que d'això es tracta en l'escola pública, que és una escola de qualitat, és una escola inclusiva, és una escola que fomenta els valors de la terra i d'estimar allò nostre, perquè no va defensar-ho ningú que no siguem nosaltres. Això també ho transmetem venint les famílies amb els fills i amb les filles, junt amb els mestres que fan una tasca enorme i les direccions dels centres en este dia tan important. Jo crec que entre tots i tots fem escola, fem llengua, fem país, i d'això es tracta. Doncs moltes gràcies i a gaudir de la trobada. Gràcies a vosaltres i gaudiu també, a banda de treballar. El Consorci Ribera Valldigna també està present en esta trobada d'escoles en València. Està amb nosaltres Boro Montanyana. Bon dia, perquè ha sigut un bon dia. Vaja, un molt bon dia. És un dia especial per les trobades. Sempre ens ajuda a l'oratge un poquet, les trobades. President, el fet de que estiga en esta trobada, des de fa un temps, me comentava, també té importància sobre l'educació dels xiquets, no? Perquè esteu posant en marxa una campanya educativa de compostatge. Explique'ns en què consisteix. Bueno, primer dir que des de fa uns anys el Consorci està present en les trobades, perquè una de les nostres tasques és la conscienciació sobre la separació de residus en casa, perquè així n'estalviem entre tots i estem millor en el medi ambient. I en concret la campanya que presentem enguany així en aquesta trobada és la del compostatge escolar. Hem procurat unes composteres escolars per a tots els col·legis de la Ribera i la Valldigna. Molts col·legis la replegaran a Siuí, els altres els farem arribar, i a més també tindrem un vídeo que ja s'ha penjat en la pàgina del Consorci, on se fa l'explicació d'aquest compostatge escolar. Tenim que contribuir tots i pensem que l'edat a xiquets i xiquetes és a qui n'hi ha que conscienciar, perquè són els que després ens ensenyen els majors. Pues parlem també de majors. Com a president del Consorci, quina ha sigut l'evolució des de ja fa alguns anys que estan posant-se en marxa moltíssimes campanyes, no sols informatives, sinó també formatives sobre el reciclatge? Bueno, esta és l'última que hem fet. Pronte farem una sobre el tèxtil, que és un material del que es parla molt poc, però que una vegada s'embruta, si no el reciclem, no el portem als contenidors de tèxtil, no es pot
reciclar ja, perquè s'embruta i el cost que tindria de despesa d'aigua per a netejar-ho ho fa inviable. Per tant, pront començarem una perquè separem tots l'origen tèxtil, que a més es pot reaprofitar si està en condicions. També sobre el propi compost, els llauradors de la Ribera i la Valldigna estan utilitzant-ne, ha sigut un èxit, més de 600 tones en la primera campanya, estem repetint altra vegada, i després, per fi, la pandèmia ens ha deixat un poquet més, les visites a la planta han començat en força, tenim 2 visites escolars cada dia, tots els dies, i això fa que ens havíem parat en la pandèmia quan ja portàvem més de 10.000 visites. Esperem pront aquest rècord votar-lo en creixents. Com a ciutadans, creu que anem pel bon camí o falta encara conscienciació? Sempre falta. Hauríem d'arribar al residu zero i això és una qüestió primordial. Però mentre no arribem a aquesta conscienciació de residu zero, tenim que fer, els que ens han encarregat d'aquesta tasca, tenim que fer el que millor sapiem. Hem tingut una millora molt gran, només en 5 anys hem acabat la planta de tractament de residus que està a Guadassuar. S'ha augmentat el reciclatge per part de la gent, sobretot en ecoparcs, s'ha pujat moltíssim. Tot el que entra als ecoparcs ja no entra a la planta i el que estem fent, ja que tenim una maquinària ben engrasada per fer aquestes coses, estem portant d'altres llocs perquè la planta tingui el màxim rendiment. Si me dius que si estem fent prou, encara no estem fent prou, però la veritat és que hem avançat molt. Passar d'un rebuig de més del 70% a un rebuig només per baix del 40%, és un pas gran i ara no ens hem de parar ahir, tenim que seguir conscienciant i que aquest rebuig es reduïsca el màxim possible. Doncs moltes gràcies, Boro Montanyana, enhorabona, i que aquest reciclatge, el punt zero que estàvem dient, puguem aconseguir-lo en algun moment. Tant de bo que així siga, encara que tinguera que desaparèixer la planta. La planta no és un fi en si mateix, sinó suplir el que la gent no fa. Si separaren tots, estaria molt més avançat això. Així que des d'ací, des de la trobada d'escoles en valencià, aquesta conscienciació que volem portar als més menuts, així per als majors, com tu has dit, també. Gràcies de nou. A vosaltres. Els xiquets són peça fonamental per a que el nostre entorn, el nostre planeta, també siga sa. Més xiquets gaudint d'esta trobada. Com te diuen? Manel. I tu? Nacho. Òscar. A veure, xiquets, què vos agrada d'esta trobada, d'este diumenge tan bonic? Què és el que vos ha cridat l'atenció? Lo de la pilota. Què és lo de la pilota? Te fas un guant de pilota i te deixen jugar a pilota en el guant. I això t'ha agradat? Un bon esport, no? Sí. I a tu què t'ha agradat? A mi m'agrada ballar. És molt bonic i sempre m'ha agradat. Però tu balles? Jo sí, a vegades. Molt bé. I a tu què t'ha agradat? A mi m'ha agradat l'ambient i sobretot el baix. I sobretot el? Els balls. Ah, un altre adepte al ball. Bueno, doncs acabeu de gaudir el diumenge i moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Quina és la importància com a directora i com a professora, no?, de participar en una trobada com la d'avui? Bueno, la importància és que és un dia que, com si tenim sort com enguany ix el sol, un dia d'alegria, de goig, en què els xiquets i les famílies venen, fan tallers, se saluden, gent d'uns pobles en altres, de col·les d'un col·legi en un altre col·legi el professorat, i és un dia d'encontre i de participació i de parlar la nostra llengua, el valencià, que al final de tot és la nostra arrel. Diputada de Cultura
Sílvia, també professora d'Alfarb, de quin centre? Del centre Sant Jaume Apòstol d'Alfarb, és l'únic centre que tenim públic. Aleshores, què significa com a docent que se celebre la trobada d'escoles en valencià? És molt emocionant perquè així en Alfarb ja fa molts anys que volien celebrar això així i no ha pogut ser fins ara. I estem molt emocionats, hem preparat moltes coses perquè el poble estiga tot correcte i tots els tallers i tota l'organització, però estem supercontents, superemocionats de tindre-ho així ja per fi a Alfarb. 70 representacions de centres escolars de la Ribera. Una gran quantitat. Molta, sí. És que és impressionant també la gent com li agrada també participar. És diumenge i tots estem així de festa, però és una festa molt agradable i molt compartida amb tots i, superbé, no puc dir una altra cosa, superbé. César, professor també de Montserrat, present així en la 37a trobada. Què tal? Molt bé. Què significa estar participant en esta trobada? Bé, la trobada, com no pot ser d'una altra manera, és un dia festiu, és un dia de trobar-nos tots els centres en valencià de la Ribera i la veritat és que hi ha un volum de participació molt important, hi havia gana de tornar a convocar les trobades, de que la gent isquera al carrer, sobretot reivindicant l'ús de la nostra llengua, que ho saps que fa falta, no? Tots els col·legis esteu realitzant tallers, no?, en aquesta trobada. Quina és la importància d'aquests tallers i en què estan basats? Bé, els tallers més que res és, diguem-ne que té el poder de convocatòria per a que vinguen totes les famílies amb els seus xiquets, les xiquetes, i puguen gaudir d'un dia en família, en valencià, i ens trobem tots així junts, clar. Doncs gràcies. A vosaltres. Què significa estar per a vosaltres en aquesta trobada? És un moment de reivindicar la nostra llengua, el valencià, i de gaudir en tota la gent, en els xiquets, en les escoles, de veure els seus companys, i això, i de saber que hi ha molta gent que vol reivindicar el valencià i gaudir de la festa. Una edició que està arreplegant amb molt de públic. Sí, la veritat que sí, que després d'uns anys que no hem pogut estar junts, el tornar a veure-nos és molta joia. Els més menuts protagonistes d'esta trobada, com te diuen? Mia, I d'on eres? de Alcúdia. I està agradant-te avui la festa de la trobada? Sí, Què és el que més t'agrada? pues la papayona. Bueno, ara que gaudisques i de la resta de tallers, vale? Vale. Gràcies. Més de 70 centres educatius estan reunits al voltant dels carrers de la població d'Alfarb en la 37a edició de trobades escoles en valencià. Més de 100 tallers, també ball, música, públic, visites, alegria. Sens dubte, un punt d'encontre per al valencià.